Fa 25 anys, el 1991, així a Terrassa, un nou institut d'ensenyament, el Montserrat Roig, que amb el temps ha esdevingut un dels referents entre els centres de secundària de la ciutat. El Centre Cultural de Terrassa és l'única sala privada de Catalunya amb temporada estable de dansa. La seva programació ha comptat aquest any, entre d'altres, amb l'actuació de la Companyia Nacional de Dansa, la principal formació de l'Estat espanyol. El passat 26 de març es va donar el tret de sortida al festival Circric, la nova proposta de primavera que fins al 26 de juny portarà a les carpes del Montseny espectacles de tota mena, música en directe, passejades i el festival de pallasses. Bicampió del món sub-20 amb la selecció espanyola i campió d'Europa sub-17, ha jugat també a l'hoquei Lliga. Avui parlem de Pablo Aguarón, un santcugatenc que ara ha decidit jugar a casa amb el Patí Hockey Club Sant Cugat, sens dubte un reforç de luxe. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Fa 25 anys, el 1991, naixia a Terrassa un nou institut d'ensenyament, el Montserrat Roig, que amb el temps ha esdevingut un dels referents entre els centres de secundària de la ciutat. Des dels seus inicis en barracons al pati del Pere Viver fins a la seva consolidació al carrer Cervantes, el centre ha destacat per la seva educació en valors i per la innovació i qualitat de les propostes formatives. Un seguit d'activitats amb trobades entre els antics alumnes i professors configuren un conjunt de propostes per commemorar una llarga trajectòria docent a la ciutat. De tot plegat, n'hem parlat amb alguns dels seus protagonistes. L'Institut Montserrat Roig celebra el seu 25è aniversari. Antics directors i professors recorden els seus inicis en barracots, al pati del Centre d'Ensenyament Pere Viver, al Pla de Bonaire. L'Institut és un exemple de col·laboració entre tots els agents implicats en el Centre d'Ensenyament, una garantia pel futur professional dels alumnes. En el barri del Bonaire li deien els xalets del Pere Viver. En el pati, el que és ara l'Escola Fàtima, hi havia tres edificis, i en un moment en què es necessitava un altre institut aquí a Terrassa, doncs es va veure on podien cabir i es va trobar aquests espais disponibles. Però en aquell moment, clar, ja teníem diverses promocions de tercer, quart, primer i segon de batxillerat, i el que va fer els serveis territorials és anar posant barracots. Vaig estar treballant a l'institut aquest 19 anys. Ara ja fa 6 anys que estic jubilada i per tant no treballo. Jo crec que van ser uns anys molt creatius, que vam disfrutar molt treballant, que vam treballar molt i molt de gust. Vam començar el primer any en el 91-92, 7 professors. L'any següent ja vam doblar, si érem 8 profes, 7 profes, l'any següent ja vam ser 16, vull dir, l'increment va ser molt notori. Anècdota d'un dels barracons és, per exemple, que ens en fotíem nosaltres perquè on posava aula, nosaltres li afegíem una jota i posava jaula. No? Vam fer per primera vegada l'ESO. Abans era BUP i COU i nosaltres el de l'ESO no ho havíem sentit mai. Cada dos per tres estàvem queixant-nos, fent manifestacions. Conservo un retall del diari on surt una imatge també amb pancartes i tirant ous a l'Ajuntament. És un institut que tenim la sort de tenir tipologies molt diferents d'alumnat, que van des de primer d'ESO fins a batxillerat i a cicles de serveis, cicles de comerç, i això ens dona una riquesa en tota l'entitat educativa. Els mestres, els professorat que n'hi ha, crec que estan força implicats, fan una bona feina, fan un bon treball, la direcció està bé, també ho fan bé. Llavors n'hi ha aquesta facilitat entre l'AMPA i la direcció, gestionem, doncs, quan ens demanen ajuda, intentem ajudar. Llavors aquí, en el 25 aniversari, també fem un aport d'aquesta despesa. S'ha fet també un logo nou, que també se posarà i se farà. Llavors, per al juny, a l'alumnat que n'hi ha ara mateix, se farà una miqueta de festa, a part de la que se fa de final de curs, per als de quart d'ESO i de batxillerat, també se'n farà una per a tot el centre. Vam crear un projecte a partir de les visions de cada un de nosaltres. I eren persones que teníem opinions diferents i visions diferents del que havia de ser l'ensenyament, però vam aglutinar, diguéssim, una manera de fer.
I el nom de Montserrat Roig doncs, neix una miqueta, primer, perquè l'any que nosaltres vam començar, el 91, aquest any va ser quan va morir la Montserrat Roig. Ens hem de posar d'acord en tot, no? Què volem fer, com ho volem fer, què demanem al nostre alumnat, a on volem arribar. Hem de fer una planificació estratègica, que jo abans ni se'n parlava al món de l'escola, se'n parlava a les empreses, però al món de l'escola no. Fomentem l'ús de llengua estrangera en totes les àrees, fomentem doncs, viatges, intercanvis, sempre, perquè creiem que quan l'alumnat a l'ESO, o batxillerat o a cicles treu el nas fora del nostre país, doncs el seu cervell automàticament s'obre. Les nostres notes a les PAU solen ser sempre per sobre de la mitjana de Catalunya i volem mantenir això i que creixi, no? Crec que som i volem seguir sent i volem créixer com a referents en el sector de comerç pel que fa a cicles del Departament de Comerç i també en el sector de serveis. Que sigui el protagonista l'alumne i que amb diverses tipologies d'activitats puguis formar una persona més des d'un punt de vista més global. Els mestres, quan van fer la presentació, em van donar aquesta implicació que crec que han de tindre. I aquí crec que l'he trobada. Doncs jo veig amb moltíssima satisfacció veure que un institut que té prestigi, que és molt reconegut a la ciutat i jo crec que molt merescudament. Jo crec que aconseguim impregnar en el nostre alumnat doncs, un sentiment de cívic, a més de del coneixement que aprèn. Estic il·lusionat pel futur i tirar endavant i encetar projectes que segueixin fent d'aquest centre un centre especial. Durant tot aquest any, els 1.300 alumnes i 90 professors del Montserrat Roig seran els protagonistes de tot un seguit d'activitats per commemorar el 25è aniversari de tota una institució entre els centres d'ensenyament de la ciutat. El Centre Cultural de Terrassa és l'única sala privada de Catalunya amb temporada estable de dansa. La seva programació ha comptat aquest any, entre d'altres, amb l'actuació de la Companyia Nacional de Danza, la principal formació de l'Estat espanyol d'aquesta categoria artística. Una plantilla formada per més de 80 empleats, la companyia que dirigeix el murcià José Carlos Martínez ens obre les portes per explicar-nos que els resultats de les seves municioses coreografies únicament s'assoleixen amb talent, sacrifici i molta dedicació. Juntament amb la música i el teatre, la dansa és una de les tres arts escèniques que existeixen des de l'antiguitat. De fet, es diu que l'ésser humà va aprendre abans a ballar que a parlar. I és a través de l'expressió corporal que els components de la Companyia Nacional de Danza parlen un llenguatge estètic, minuciós i delicat. Poesia visual com a resultat d'una sincronia perfectament elaborada. El trabajo del bailarín es muy intenso, es una cosa de día a día, hay un calentamiento cada mañana que es todos los días de tu vida prácticamente, menos los domingos cuando descansas un poco y luego pues depende de qué tipo de coreografías se bailen. Aquí han sido como dos meses y medio de ensayos porque son cuatro piezas nuevas muy diferentes cada una de la otra, entonces también está esa gimnasia que hay que hacer para que tu cuerpo pueda cambiar de estilo, cambiar de registro. Bueno, para ser un bailarín profesional no solo requieres lo que es el día a día, un entrenamiento de una hora y cuarto más luego todas las horas de ensayo, sino que requieres una educación previa, que es de por lo menos unos 10 años, desde los 8 años que se hacen las pruebas en el conservatorio, entonces más o menos pues ahí ya van eligiendo quién cree que va a poder tener posibilidades para llegar al ámbito profesional. Claro, hay muchas cosas que no puedes hacer. Sí, yo antes, bueno, feia esquí, tampoc era una, o sigui, tampoc era una fixació molt gran, però ara ja dic, bueno, mejor que no. O, per exemple, a mi m'encanta anar amb moto, jo quan vivia a Barcelona anava amb moto i ara ja l'he abandonat una mica per un temps, per si un cas. I bueno, una altra cosa és que a vegades dius, he de descansar perquè és físic i psíquic, o sigui, no és només físic. Los bailarines están al 100% en lo que están haciendo. O sea, empiezan todos los días por la mañana a las 10,
como se dice, jornada continua hasta las 4:30, 5 de la tarde. Y así, pues digamos, 5 días a la semana cuando no estamos de gira, y cuando estamos de gira, la mayoría de los espectáculos son sábado y domingo. Sí, és una mica estil família perquè estem tot el dia junts, assajant, viatgem, llavors a l'hotel també, i al final acabes fent amics, també tens companys, però ja fas bons amics, al final és una família, t'ajudes i la veritat és que és molt maco, no? Perquè comparteixes molt. La Companyia Nacional de Dansa és la principal formació d'aquesta categoria artística de l'Estat espanyol. En total, el grup té una plantilla d'una 80 d'empleats, tots ells remunerats pel Ministeri de Cultura. Actualment compta amb 45 ballarins de 14 nacionalitats diferents. Hay bailarines que son, digamos, tienen un perfil más de bailarín clásico y otros más contemporáneos, lo que nos permite variar en los estilos que se bailan. Y luego, aparte de eso, pues hay casi la misma cantidad de personal que no se ve en el escenario, que pasa por iluminadores, técnicos de sonido, maquinistas, utileros. Tenemos dos fisios que ayudan a los bailarines, un masajista. Hay también todo el staff artístico, de los que son los maestros de baile que dan la clase, los que organizan los ensayos. No soy yo solo quien trabajo en todas las coreografías, no podría. Tengo a 4 personas que me ayudan para eso. Y luego tenemos nuestro equipo de producción, nuestro equipo de prensa. O sea, es como una mini empresa. Hi ha molt més darrere. Tu vens aquí, et sentes i són 2 hores d'espectacle, però hi ha moltes hores darrere d'assaig. I, bueno, pues des de la classe de ballet, que és com un escalfament que fem, i assajos cada dia preparant les funcions que tenim, pues, la funció que més aviat pues, anem assajant-ho, o sigui, els programes, i a partir d'allà pues, són 1 hora i mitja de classe al dia, 1 hora i quart, i 5 hores, espera, 4 hores d'assaig segur. Tienes como la sensación de que cuando estás bailando estás como pensando con tu cuerpo y que eso lo puedes transmitir al público. Entonces hay una emoción, un intercambio de energía entre el público y el bailarín, que para mí es muy interesante. Depende de la pieza que estés interpretando, tienes una serie de sentimientos o otros. Hay algunas que estás más pendiente de contar una historia y hay otras que estás pendiente de hacer todo lo que te ha pedido el coreógrafo o el director en ese momento. Entonces, combinar las dos cosas en una y disfrutar a la vez, a veces es complicado. Durant les primeres setmanes del mes de març, la companyia que dirigeix José Carlos Martínez ha visitat Catalunya per actuar al Gran Teatre del Liceu de Barcelona i al Centre Cultural de Terrassa. Bueno, Terrassa apostó por la Compañía Nacional en el 2012, cuando yo llevaba solamente un año, y que estábamos creando, haciendo nuestros primeros programas. Estrenamos aquí una coreografía mía que se llamaba Sonatas, y era la primera vez que teníamos a 15 bailarines, bailarinas, bailando en puntas. Entonces fue como un apoyo importante, y ahora volvemos con este programa que es como la confirmación de esa evolución. La gira d'enguany centra els seus espectacles pel territori espanyol, tot i que la formació artística també ha actuat a Itàlia i a França i té previst fer-ho pròximament a Alemanya. Aquesta setmana tornem al Circ Cric, el centre de recerca de les arts del circ del Tortell Poltrona a Sant Esteve de Palautordera. El passat 26 de març es va donar el tret de sortida al festival Circ Cric, la nova proposta de primavera que fins al 26 de juny portarà les carpes del Montseny, espectacles de tota mena, música en directe, passejades i el festival de pallasses. Una cita que per a molts ja és un clàssic i que enguany s'enriqueix amb l'espectacle Grinyols del Tortell Poltrona. Al cor del Montseny, a Sant Esteve de Palautordera, hi trobem les carpes del Circ Cric, un lloc màgic ple de vida i de riures que el passat divendres 26 de març va celebrar una gran festa per donar el tret de sortida al nou festival del Circ Cric. La inauguració de la temporada d'enguany al Circ Cric ha comptat amb la participació de Guillem Albà i la Marabunta, presentant el seu espectacle Marabunta, una bogeria, un descontrol amb classe, com ells diuen, un xou de clown enèrgic i energètic. L'espectacle Marabunta és un espectacle de clown, de pallassos, amb música en directe, una banda de rock amb 6 músics en directe,
i jo jugant amb la llibertat i la bogeria i la sinceritat del pallasso. I llavors intentem, diguéssim, fer una festa, fer que la gent es diverteixi amb molts gags, amb molts personatges que em vaig disfressant, i bàsicament la gent rigui molt, perquè així el cap s'oxigena i surt de la carpa o d'on estiguem més feliç de com ha entrat. És el missatge del pallasso i és el que intentem portar. No és el primer cop que Guillem el va actuar a la carpa del Circ Cric, un lloc màgic que a ell, com a la majoria dels qui el visiten, li desperta sensacions molt especials. Bueno, ha estat un plaer molt, molt gran, perquè actuar en una carpa sempre és un lloc molt bèstia, que no és impossible aconseguir-ho en un teatre, en un carrer, on sempre anem fent la marabunta. I en una carpa hi ha un ambient, la gent té una energia, es crea un s'encén tan ràpid, que és un... bueno, no es pot aconseguir mai més, no? I en una carpa aquí, avui, era molt especial, a més també perquè era el Circ Cric, perquè també el Tortell de la família ens coneixem des de petits, o em coneixen des d'abans que nasqués, i de cop està actuant aquí, al lloc on els has vist actuar des de sempre, tu ara fent allò que ells estan fent des de fa molts anys, era una sensació bonica, de nervis també, però que ha sigut un plaer i que de cop al final també he tingut un moment de... Uf, estic aquí al mig d'aquesta carpa, fent el pallasso com ells. I és que el Circ Cric és això, un refugi d'alegria i somriures, una carpa per perdre els papers però no perdre's res. I sobretot és el lloc on els pallassos connecten amb la natura. Per això enguany el Circ Cric presenta com a espectacle de la casa Grinyols, que recupera les llegendes i personatges màgics del Montseny i integra els pallassos a la muntanya d'Ametistes. El Circ Cric ha vingut a raure al Montseny, al Centre de Recerca de les Arts del Circ, està posat a dintre del que és el preparc i està a dintre de la natura. Jo crec que, a més, la porositat de lectura que un té quan arriba de fora i arriba a un lloc on has de passar per sobre la tordera, quan tu llegeixes un espectacle hi ha una comprensió molt més grossa. Amb els anys ens hem anat arrelant en aquest territori, en aquesta terra, i una mica hem anat descobrint no només a les coses que tenim a prop, sinó les coses que s'explicaven anteriorment, no? Com el gegant Esmé, com el pesca llunes, com les dones d'aigua, com a totes aquestes històries que una mica ens hem anat trobant amb llibres de l'Amades, amb contes que ens han anat sortint, i una mica era difícil a nivell dramàtic jugar amb aquests personatges, són personatges fantàstics, però vam pensar, home, els hi hem de donar vida, no? Perquè és que si no els oblidarem, i per tant no és un pescallunes, sinó que és un parent llunyà del pescallunes, no és la dona d'aigua, sinó que és algú que les va veure en un moment determinat, no és el gegant Esmé, però s'hi assembla molt, i una mica amb això era també complicat de posar-hi els pallassos, no? Els pallassos pintats de vermell, amb nas, no? Enmig d'aquests personatges de color verd i mimetitzats amb la natura, però al final vam dir, home, de fet els pallassos han vingut a viure al Montseny on aquests personatges, en definitiva, formen part de les llegendes. Vés a saber si algun dia els pallassos també formaran part de les llegendes del Montseny, que seria lo guapo, i per tant, com que considerem que el centre nostre doncs, és un refugi de les arts escèniques, de les arts del circ i de les arts clonesques, ens va semblar que fer aquesta fusió entre els Grinyols, que són els personatges en definitiva de circ, i els pallassos era una bona cosa. Els Grinyols es podran veure els diumenges al migdia, però la resta de dies, fins al 26 de juny, el Festival del Circ Cric ofereix moltes més coses. Hi ha dues fires, hi ha un festival de pallasses, hi ha un dia que ve el Leo Bassi, un altre dia que ve l'Enric Casas, acabem amb la Trova Kung Fu i el circ, que és un d'aquests que ja l'hem de fer, perquè si no la gent ens el reclama, un espectacle que ja farem l'Albert Pla, també el mes de juny, i anirem fent aquesta programació intentant que la gent vingui al Montseny i pugui gaudir de la natura i també del circ. Circ i natura, una bona aventura. Una aventura amb música en directe i feta amb molt d'esforç que unirà a la carpa del Circ Cric, la màgia del pallasso i la màgia del Montseny. Un còctel per no parar de riure. Bicampió del món sub-20 amb la selecció espanyola i campió d'Europa sub-17. Ha jugat a l'hoquei Lliga. Avui parlem de Pablo Aguarón, un santcugatenc que ara ha decidit jugar a casa amb el Patí Hockey Club Sant Cugat. Sens dubte, un reforç de luxe.
El Patí Hockey Club Sant Cugat té un fitxatge de luxe per aquesta temporada a la primera divisió espanyola, Pablo Aguarón. Aguarón té 23 anys i presenta un currículum envejable, tot i la seva curta edat i una destacada experiència en el món de l'hoquei patins. Bicampió del món sub-20 amb la selecció espanyola i campió d'Europa amb la sub-17 certifiquen el seu bagatge internacional. El Sant Cugatenc ha jugat a Hockey Lliga amb el Vilafranca fa 3 temporades, destacant per la seva capacitat golejadora. El seu moment més destacat arribava a la passada campanya, on fitxava pel Bassano italià. Aguarón tenia un paper molt destacat, marcant una 20ena de gols i disputant la Copa d'Europa. En aquesta competició marcava fins a 3 gols al Palau Blaugrana. La seva formació acadèmica l'apartava del professionalisme, tot i rebre grans propostes econòmiques. Aguarón ha volgut seguir jugant a l'hoquei patins, la seva passió, i ajudar al Patí Hoquei Club Sant Cugat, club que l'ha vist néixer i créixer com a jugador. Empecé con los 6 años y hasta los 17 que jugué en este gran club. Pasé por todas las fases y hasta llegar al primer equipo. A los 17 ya me fui a otro club, a mejorar. El primer dia que es va posar els patins era una persona tenaç, que aquella s'aixecava, tornava, començava i que això l'ha portat on està. Vull dir, des del primer dia ho ha donat tot per aquest esport. El Sant Cugatenc, format al planter vermell i negre, ha militat a totes les categories de base del Patí Hoquei Club Sant Cugat, on ja destacava des de ben petit. De fet, Aguarón sempre ha jugat en una categoria superior a la qual li pertocava per edat. Les qualitats que tenia, un 1 contra 1 molt bo, que el buscava ell i desequilibrava ràpid. I llavors, bueno, les seves mitges voltes, que treballaven molt quan era petit, i això és una de les eines seves com qualitat de jugador. Té unes mitges voltes i una qualitat de canvi de ritme que fa que sigui aquest jugador tan explosiu, no? Aguarón viu la seva segona etapa al Club Vermell i Negre, al primer equip, on és conscient que té un rol molt especial. Combinar els estudis i l'hoquei patins és una dificultat afegida. Pero bueno, mi rol es un poco de colaborador, ¿no? El entrenador y el equipo entiende que no puedo venir desafortunadamente a todos los entrenamientos y entonces estoy pues aportando todo aquello que he adquirido a lo largo de toda esta vida, como es igual la experiencia y la poca experiencia, ¿no? Pero que mis compañeros, pues dentro de lo que cabe, agradecen. El Patí Hoquei Club Sant Cugat ocupa la part alta de la divisió d'honor i, tot i la joventut del planter, ningú amaga que pujar a Hoquei Lliga seria un somni fet realitat. Fins al moment, Pablo Aguarón ha marcat 4 gols en els 10 partits que ha disputat amb els Sant Cugatencs. En l'apartat d'assistències, Pablo Aguarón ja en porta 3, demostrant que és un home decisiu pel seu equip. Si he tenido un sueño en la vida, en el hockey, solo ha sido uno, y este ha sido subir con el Sant Cugat a lo que llega y poder disputar unos minutos con este club. Pablo es una persona extraordinaria, un jugador extraordinari. Ha fet el que ha volgut, podia haver estat amb altres equips molt superiors al nostre, i tenir-lo és un gran ajut, un gran referent pels jugadors del propi equip, referent per tot el club, i realment la seva presència només indica aquesta bondat que té amb els seus companys i amb el club. A Sant Cugat, Aguarón és un ídol per als més joves, no només per la seva qualitat dins de la pista, sinó també pels valors que transmet com a persona. El Sant Cugatenc està centrat en acabar la carrera de dret, però amb el somni de lluir la samarreta del Patí Hoquei Club Sant Cugat a l'Hoquei Lliga. I amb això posem el punt final. Nosaltres tornarem la propera setmana. Fins aleshores, que vagi molt bé.